internet perquè justament vinc d'un acte que organitzava l'STPB en la Universitat de València que reflexionava sobre el feminisme a dia d'avui i els temes eren la història, el sindicalisme i la política. I n'hi havia una senyora en aquest acte, Alejandra, que enguany complirà 100 anys. Ojo, en una energia, bueno, jo l'estava sentint, jo l'he vist, dic, ui, una senyora, no sé, de 80 anys, una cosa així, a mesura anava parlant i anava contant el que li havia passat en la vida i jo li anava posant més anys, no? Claro, perquè... I en acabant diu, jo que vaig néixer en 1913, clar, era història viva, del segle XX, i acabat la seva intervenció demanant a les dones joves que estaven allí que seguiren batallant. I ella deia que havia tingut la sort, i en certa mesura la desgràcia d'haver viscut tot el segle XX pràcticament, però que ara estava enrabiat perquè ja el que únic que li quedava era morir-se. I volia veure com quedava el tema de la crisi i com anàvem a eixir d'esta. Li he demanat, però en una alegria i en una energia molt positiva, que jo m'he vingut molt plena d'amor, d'aquest acte, perquè ha deixat un testimoni damunt de la taula i després ha agarrat una xiqueta, perquè una xiqueta de la facultat, no sé, en primer estaven 18 anys, no? La paraula ella dit, queda tranquil·la, que així estem nosaltres per agarrar el teu testimoni, no? M'ha acabat pràcticament de plorar tots. I ara, sentint-vos a vosaltres dos, quasi que m'he posat a plorar una altra vegada recordant-me de la història anterior, perquè d'alguna manera ha sigut un redonet, no? Jo tenia que vindre avui així a sentir-vos i a dir-li, Alejandra, tranquil·la, pren viatge, que si n'hi ha dones valentes que agafen el testimoni. Almenys Compromís estem contribuint a això. Així és que som una força, deien fa un any, una força revelació, no? I jo sempre dic, bueno, jo no sé si som revelació o no, però sí que som rebel·lats. Rebels. Ens hem rebel·lats contra l'estat de les coses, no? Mireu si s'ha de ser rebel per estar avui així reivindicant la política com a manera de solucionar les coses, com acaba de dir l'home. Perquè s'ha de ser agossarat. Fem un repasset, si voleu, del que està passant-nos. Quan uno posa el telediari, què és el telediari? Per l'amor de Déu. Digueu-me. Qui va per ahí dient jo vull reivindicar la política, la gent de dir tot això. La política és la que retalla, la que vol fer malbé el nostre patrimoni natural, la política és la dels sobres, la política és la d'Anna Mato i les dones Florero, que no s'entenen de res. Xica un llaguat en el garatge, no m'havia trigat. Sobretot la política, demà vos ha faltat algú que dona explicacions últimament sobre aquestes coses. La cospedal. Parlant del, com era, el finiquito diferido, simulado, però requete mono, que dius, és que damunt, mire, furtemera, però no me prenga per idiota, que la gent està indignada no només per el que fan, i que en una mà furten i en l'altra retallen, en una mà furten i en l'altra diuen ustedes han vivido por encima de sus posibilidades, ¿no? Y esa frase també l'heu sentit, o sea, és que l'hem sentit, no? No, és que damunt ixen allí a parlar-nos com si no, com si fórem idiotes, com si la gent no entenguera, com si la gent no sapiguera que la senyora Anna Mato, quan el seu home va comprar el Jaguar, doncs tenia que saber que això no eixia de... Això, damunt te volen vendre com... I tot el món sap que Pepe no despedixar a Bárcenas perquè l'altre si no diu que quinto Bernanta tiro de la manta. I, claro, i canta la traviata. I de vegada quan li apreten un poquet i fan una notícia, les actes notariales, no sé què. Tot el món sap que no l'han despedit i que li pagaven 21.000 euros al mes. És que és això, tot això està a la premsa, perquè si no canta i s'emporta a mitja... És que no poden eixir a dir una cosa que van a dir plausible, perquè si tenen que dir la veritat se'n tenen que anar. Claro, però estos mateixos que ens mentixen, que ixen ahí sense vergonya, aquelles coses que diuen, després aproven mesures que
condenen a la gent. Que condenen, per exemple, a la gent amb un xiquet amb discapacitat que tenien dret a les medicines i a l'ortopròtesi gratuïta a partir d'una discapacitat del 33%, ara la tenen que pagar. I n'hi ha famílies que tenen que triar entre comprar els bolquers o el menjar, les medicines o el menjar. A nosaltres ens venen allà a les Corts a contar-nos moltes associacions de malalts, l'altre dia de persones amb diabetes, que n'hi ha molta gent que està abandonant el tractament, que s'hi fica menys insulina. Això és un desastre. És un desastre individual i és un fracàs col·lectiu. Perquè nosaltres no ens podem permetre que la gent tinga que triar entre tindre una malaltia i tractar-se-la o menjar. Quina societat estem construint? Són els mateixos que retallen però privatitzen. La sanitat és ara... El gran botín està en la sanitat. Després, tots els informes demostren que la sanitat en gestió pública és la més eficient. Així teniu, no? Un centre tancat, no? Però ells privatitzen. Jo crec que tancat esperant a veure el millor impostor. Que no seran els ciutadans i ciutadanes de l'Andia. Seran aquells que s'ho puguen pagar. O tens el cap de la patronal dient que, bueno, pues que és normal portar-se l'empresa a Bangladesh perquè el que volen és guanyar diners i que els de baix sempre han estat pitjor. No sé si ho vegereu el diumenge. Sense per la seva llengua. I criticat els funcionaris. Això me fa a mi molta gràcia. Aquí sobren 400.000 funcionaris, no sé si el vau sentir. Perquè ells estan millorant a casa que en un boli i un paper. Tu dius, però este senyor... Dius, mira, l'únic que li desitja és que vostè no s'estampi en el cotxe a la carretera, perquè els que tenen que replegar-lo seran funcionaris, i potser no els agrada perquè, clar, este senyor que té tant que dir sobre això, però va fer mut, en veritat, també teniu un mut, va fer mut quan tocava parlar, per exemple, d'Arturo Fernández, no l'actor, sinó l'altre, el número 2 de la patronal. I quan va eixir allí que pagaven en sobres també, és que este ha sigut el trimestre de los sobres. Ja estan los sobres en el... Au va eixir. Aleshores, claro, este senyor ix allí que paguen diners negres als seus treballadors i este Rosell no té res que dir. El Díaz Ferran, l'antecessor de Rosell, empastrat en alçament de béns, en quebra fraudulenta, tot el que vos pugueu imaginar, i Rosell no té res que dir sobre això. El fill de Díaz Ferran, acusat ahir també de quebra fraudulenta, i el senyor Rosell no té res que dir. I el fill de l'antecessor, també imputat per delictes econòmics. I d'això el senyor Rosell no té res que dir? Però a quina classe d'empresaris representa este senyor? Des de luego, els empresaris que alcen la persiana els primers pel matí i se tiren 14 hores treballant al dia, són els últims que tanquen la persiana, el primer que se paga són els salaris dels treballadors, a aquests empresaris que n'hi ha molts i que són els que estan afonant, a aquests no representa el senyor Rosell. El senyor Rosell representa a la gran patronal, a aquesta patronal que té la major part dels seus actius en paradisos fiscals. Veient l'espectacle de la indecència, perquè això dels sobres i les mentides i la corrupció és indecent, veient els diners que ens han furtat, que la gent ja s'alça pel matí diran en quin compte de Suïssa estaran els diners que me van furtar el mes passat, i de qui serà aquest compte? Com va aparèixer la política com una solució? Com no va estar la gent indignada? I després fan eleccions en Itàlia, que és un país del sud d'Europa que té problemes pareguts al nostre, i entonces resulta que el partit més votat és el partit de Beppe Grillo. Y entonces hizo un político alemán a decir, aquí hay dos payasos que han ganado las elecciones, ¿no? Pero es que, primero, que lo de payaso es una profesión molt més seria de lo que tu estàs ahí dient, i segon, que és que potser tindries que escoltar la indignació de la gent. És que potser hauries d'escoltar què t'està contant la gent ahí. La gent ahí el que t'està dient és que està farta de que, al final, tant els partits de la dreta com els partits socialdemòcrates en política econòmica són dos cares d'una mateixa moneda.
Si és que el que va impulsar la reforma de la Constitució perquè pagaren primer als bancs i entonces els que tinguen prioritat el banc sobre la despesa en educació i sanitat va ser Zapatero. Que en paz descanse, políticamente hablando. Claro. És que la gent d'això no és tonta i ho veu. Igual que veu que Cospedal mentís quan és allà a parlar, este dilluns ja n'hi ha eixit. Dius, millor. No, perquè per dir el que tens que dir, més bé te calles. Claro, la gent no és tonta, això ho veu. I aleshores, què me parlen de desafecció política? Clar que n'hi ha desafecció. Aquí tens que creure, no us fallaré. Una escopita de fira falla menys. Claro, tu has depositat la confiança en un senyor que va dir que ell anava a donar suport als xicotets i no als poderosos. I després ha fet tot el contrari. Rajoy, dient, no he complit el meu programa, però he complit el meu deber. No, oiga, no. És que el deber d'un governant és complir el programa o no mentir sobre el programa.